Del 31 de juliol al 17 d'agost, l'Espai Barberí d'Olot, espai de treball dels RCR, tornarà a omplir-se de gent d'arreu del món en l'onzena edició del Workshop Internacional RCR, l'aposta formativa de l'equip que integren Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta i la Fundació RCR Bunca. Un any després de recollir el Premi Pritzker, els olotins continuen despertant l'interès d'estudiants i joves arquitectes. Un total de 117 persones de 31 països diferents passaran dues setmanes a Olot per aprendre i treballar en l'entorn que inspira l'arquitectura dels RCR. Nosaltres volem que aprenguin a veure, i a veure des de la seva manera de ser. I és un concepte que costa entendre, però que, doncs, bueno, nosaltres demanem que les persones es vagin entenguent aquest cultivar-se a saber mirar. Una majoria són mujeres, curioso, i en edades majoritàriament situades entre els 25 i els 34 anys, que quiere decir que també hay un gran interés de los jóvenes profesionales después de egresar de la universidad. I jo, sobretot, el que voldria destacar d'aquest workshop que RCR organitza cada estiu a la nostra ciutat és que tracta sobre casos reals de la ciutat, casos que ens preocupen, que ens agradaria una mirada nova, edificis, carrers, places. Enguany, l'aportació que faran a la comarca els alumnes del workshop d'arquitectura i paisatge es centrarà en l'estudi de tres programes: la creació d'un tanatori a la zona del cementiri d'Olot, la potenciació de la singularitat de Castellfollit de la Roca i el projecte d'una taula de treball com a element central de l'espai de creació La Vila que RCR està impulsant a la Vall de Bianya. El workshop RCR també té altres branques: la sisena edició del workshop d'audiovisual i fotografia, el d'escenografia, el programa de dansa i el de disseny gràfic. Gràcies al programa obert, el públic arrotxí també podrà participar de l'activitat d'aquests dies. S'han previst una desena de conferències al pati de l'hospici, on ponents de referència en el seu camp reflexionaran a l'entorn del buit. El divendres 17 d'agost a la tarda tindrà lloc l'acte de clausura amb la presentació dels treballs que han realitzat els alumnes.